A mitjan segle XIX, un llibreter barceloní va voler fer una nova església allà on la ciutat creixia després d'enderrocar les muralles, l'Eixample. Seria un temple expiatori fet pel poble i per al poble. Un jove arquitecte va convertir aquest projecte en l'obra de la seva vida i va aconseguir que la seva proposta fos una innovadora, incomparable i monumental basílica. Ell era Antoni Gaudí i el temple, la Sagrada Família. L'any 2010, 128 anys després que es posés la primera pedra, el papa Benet XVI va presidir la dedicació de la Basílica de la Sagrada Família. Allò que havia estat un somni ambiciós es feia realitat i es complia l'objectiu principal, que la Sagrada Família quedés dedicada solemnement al culte. La diada d'avui és santa, dedicada a Déu nostre Senyor. No us entristiu ni ploreu, el goig del Senyor serà la vostra força. La cerimònia va tenir un gran seguiment a Barcelona i també arreu del món. Molts podien veure, per primer cop, la grandesa i l'originalitat d'una de les esglésies catòliques més grans que s'està construint al planeta. L'origen del projecte cal cercar-lo a finals del segle XIX, quan Josep Maria Bocabella crea l'Associació de Devots de Sant Josep i promou la construcció d'un temple expiatori dedicat a la Sagrada Família, finançat pels donatius dels fidels. L'arquitecte Francesc de Paula Villar va fer el primer projecte. El 19 de març de 1882 es col·loca la primera pedra. Un any més tard, l'arquitecte renuncia a l'obra i un jove Gaudí de 31 anys n'agafa les regnes. Ell volia fer el temple perfecte. Gràcies a un gran donatiu, va poder fer un replantejament total de l'obra. Gaudí deixa enrere el projecte d'església neogòtica i proposa un pla ambiciós i monumental, absolutament innovador, amb 18 torres de gran alçada. Conscient que no veuria el temple acabat, va prendre una decisió trencadora. En lloc de construir les naus en horitzontal, va començar una altíssima façana en vertical, la del naixement, més alegre i vistosa, i va pronosticar: vindrà gent de tot el món a veure el que fem. El 1926, Antoni Gaudí mor sobtadament, però les obres continuen i s'acaben les torres de la façana del naixement l'any 1930. El 1936, amb la Guerra Civil, part del temple és destrossat i incendiat. L'obrador de Gaudí, amb les maquetes del projecte, queda destruït. Venen anys difícils, de restauració i reconstrucció de maquetes. Anys de crisi i de polèmica per la continuïtat. Però el poble de Catalunya continua donant almoines i així el temple segueix endavant. El temps ha donat la raó a Antoni Gaudí. Amb els anys, la Sagrada Família s'ha convertit en l'emblema de Barcelona i és un símbol artístic i espiritual de Catalunya. Milions de persones de diferents cultures i creences es commouen davant la magnitud i la bellesa de l'obra, la tècnica arquitectònica, la llum, les escultures i quelcom més intangible. Gaudí va tenir 3 grans fonts d'inspiració: la Bíblia, la litúrgia i la natura. Va voler que la religió cristiana i l'arquitectura es fonguessin en aquest temple, fent de cada racó de la basílica un símbol de fe. Surt el sol a Barcelona. Els primers raigs il·luminen la façana del naixement, on Maria, Josep i Jesús, acabat de néixer, són el centre d'aquest gran pessebre. És un cant de triomf de vida, d'esperança i d'il·lusió. A sota, 3 portals dedicats a l'esperança, la fe i la caritat.
Aquest coronat per un xiprer, símbol d'eternitat, d'hospitalitat i de l'amor de Déu per als homes. A la banda oposada, la façana de la Passió expressa d'una manera contundent i austera el dolor i el sacrifici de Jesús fins a la mort a la creu. Encarada al sol ponent, busca el contrast de les ombres per aconseguir la duresa que Gaudí va projectar amb arquitectura i que l'escultor Josep Maria Subirachs va completar. La façana de la Glòria, encara per construir, serà l'entrada principal del temple i la que recollirà totes les ensenyances de Jesucrist que han de dur a l'home a la felicitat. Damunt les portalades s'alcen les primeres torres, les dels apòstols, que són les més baixes de les 18 que han d'acabar coronant l'edifici. Gaudí va projectar-les amb unes altures extraordinàries per representar el símbol místic de la unió de l'home amb Déu. Volia que el temple fos visible des de qualsevol punt de la ciutat. L'alçària també és un element que corprèn a l'interior de la basílica. Les naus són com un bosc enorme que convida a la pregària. A les columnes i finestrals hi és representada tota l'Església Universal. Damunt l'altar, i visible des de qualsevol punt, s'hi representa la Santíssima Trinitat amb Jesucrist a la creu. Els dons de l'Esperit Sant al baldaquí i Déu Pare simbolitzat per un mosaic a la lluerna de l'absis. A banda i banda del creuer hi trobem les escultures de Josep i Maria que completen la Sagrada Família. La llum entra profusament i difosa pels vitralls, obra del mestre Joan Vilagrau, i també per les lluernes de les voltes situades entre les columnes. Els diferents elements del temple s'elaboren en figures geomètriques de desenvolupament complex. Helicoides, columnes de doble gir, hiperboloides, paraboloides, elipsoides. Tota aquesta arquitectura no té precedents. I construir això, absolutament trencador, no havia de ser fàcil. Per això, Gaudí va dedicar més de 40 anys de la seva vida a deixar les bases de la Sagrada Família, tot i ser conscient que els arquitectes que el succeïssin haurien de portar els avenços de cada època, tal com ell mateix havia fet. En els últims anys, la tecnologia 3D i les innovacions arquitectòniques i constructives més avançades han permès a l'equip tècnic garantir la viabilitat del projecte. I s'ha donat una forta empenta per continuar el que Gaudí va dissenyar en plànols i va modelar en guix. I, com sempre, al llarg de tots aquests anys de construcció, el temple segueix obert a la gent. Les obres, que continuen, conviuen amb les celebracions religioses i esdeveniments de la ciutat, que fan que la Sagrada Família sigui un element viscut per tots. En els propers anys, la Sagrada Família viurà la seva darrera etapa de construcció. S'enllestiran les sagristies i es completarà el claustre perimetral que envolta el temple. S'acabarà la Torre de Maria. Es construirà la façana principal de la basílica, la de la Glòria. Es culminaran les 4 torres dels evangelistes que envoltaran la Torre de Jesús, que es coronarà amb una creu a 172,5 metres d'alçada, convertint-se en un dels edificis més alts de Barcelona. Així, el 2026, coincidint amb el centenari de la mort d'Antoni Gaudí, es preveu que l'obra arquitectònica quedi finalitzada. Cinc generacions han crescut veient la construcció de la Basílica de la Sagrada Família. Les pedres han anat pujant gràcies als granets de sorra de les aportacions i donatius dels qui no hi han deixat mai de creure. Aquell somni llunyà d'alçar un temple fet pel poble i per al poble s'està fent realitat, però convertit en un temple universal, de la humanitat i per a la humanitat.